Que estàs gravant? Sí. Papachim, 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 papachim. Dels ports del Ribagorça, al cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant les alzines que s'allunyen. Al capvespre de la terra surt el com sobre, m'aturant les mentides i els errors, l'injustícia i la por. És l'amor qui m'empeny a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Per l'eix del Llobregat, pujant a Bergues, em fa evident dels homes el progrés dels boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats, però mentre l'home no tingui la raó d'estimar l'indret on viu al seu voltant, als cims, pels volts de maig hi heu vist la bellesa que s'ofereix. Si heu sentit remoure els vostres endins amb el vent que us retorna al vostre